que hem d'obrir nosaltres mateixos, interpreto, no? El torn de preguntes, d'observacions. Començo? Sí. Bona tarda. En primer lloc, agrair-vos les dues exposicions. Jo vinc de l'àmbit de la psicologia i m'ha agradat molt com ho has exposat. Em dedico a la prevenció i al tractament de l'ASI. I per la part del doctor Gómez, pues, tota aquesta novetat, no, que m'arriba de dret penal, que pues, m'hi estic trobant sovint, amb consulta i amb teràpia, i intentaré fer una petita pregunta, exposició, i potser és més un plantejament, no, amb aquesta recerca que esteu iniciant, perquè jo, com que no vinc d'aquest àmbit, hi ha coses que no entenc. Sí, això que deies de la imprescriptibilitat. Una mica el que jo he entès, diguem si ho he entès bé, és que la prescripció a l'estat espanyol es comença a computar a partir dels 18 anys de la víctima, seria així, i depèn si és abús o agressió són 10 o 15 anys. És això el que és així? És a dir, estem parlant de que la prescripció acabaria, o la prescripció, diguéssim que un delicte estaria prescrit entre els 28 i els 33 anys. El que jo em trobo a consultes, no tinc estadístiques, no he fet una investigació, però el que jo em trobo a la consulta és que moltes persones que acudeixen a demanar assessorament o a demanar suport, la vivència de l'abús se'ls desperta amb la maternitat. Moltes vegades, no? El fet de tenir cura d'un ser pues, vulnerable i susceptible fa que les persones revisquem la nostra infància, tornem amb aquest estat de vulnerabilitat que vam, amb el que vivíem, i des d'aquí pues, es desperten memòries. Sí? Clar, quan parlàveu de la imprescriptibilitat i fèieu la comparativa, no? Amb genocidis, crims de guerra, no? I tu en un moment has anomenat una mort. Sí? Clar, des del meu parer, com a psicòloga, com a acompanyant, com a terapeuta, i seguint una mica el visionat del vídeo que tu has passat, Noemí, jo crec que hi ha una mort. Hi ha una mort d'un infant i d'una innocència, hi ha una mort, les persones mateixes diuen, qui sóc jo sense l'abús? No? Hi ha una mort de l'ésser autèntic que podia haver estat aquella persona sense haver patit aquesta perpetració que les persones víctimes d'abús sexual infantil doncs viuen, no? I és una marca molt, molt profunda. Jo em dedico molt a l'àmbit de la prevenció, he escrit un conte per infants i penso que sumant-me al concepte que tu has llançat, Noemí, abans, no sé si el diré bé, és de la justícia terapèutica. No sé ben bé quins fonaments hi ha, no? Darrere la justícia terapèutica, però em sembla com una unió molt bonica de les dues perspectives que heu presentat, no? O sigui, com dins des de la justícia moltes vegades i amb associacions de víctimes de l'abús sexual, no? Hi ha aquestes denúncies de que no hi ha un acompanyament real de la justícia, no? Llavors, potser estic ficant més lío, jo tinc un lío al cap i no sé ben bé com transmetre'l, no? Però a mi se'm fa molt difícil no entendre una imprescriptibilitat d'aquests abusos. Se'm fa molt complex, potser a nivell legal i a nivell penal se m'escapen molts termes segurament, no? Però com podem deixar de com podem deixar d'acusar una persona que ha comès aquest tipus d'abusos si aquesta persona no ha rebut un tractament, no ha rebut un apoyo, no ha rebut un suport, aquesta persona és vulnerable de seguir-ho fent. Ahir, quan a TV3 passaven aquest documental, una de les persones que compartien en aquella taula rodona, també una de les víctimes, ho deia, no? Diu, clar, diu, la major culpa que jo tinc és no haver parlat, perquè aquesta persona ho ha seguit fent. Sí? Llavors, bueno, li ho llanço aquí, no? Com poder realment explicar-nos a les persones que treballem amb víctimes, que tenen casos prescrits, com els hi podem explicar que no poden prescriure? Perquè la llei ho avala, això. Sí? A mi se'm fa difícil, no? Tu has explicat que seria incoherent amb el fonament de la llei mateixa, però no si m'ho poguessis potser acabar de matitzar i per altra banda doncs aportar, no, aquesta part de que la justícia pogués tenir una vessant més humana. No? Desconec molt el món judicial, per sort, no hi he entrat gaire, però a vegades el que m'arriba és aquesta falta de vessant humana, no? aquest matís pot ser més poètic que jo li poso, d'aquesta mort, no? Aquesta mort de la infància,
i bueno, només entre cometes vull aportar això. Gràcies. Bé, gràcies per la reflexió, que és molt interessant. M'ha semblat interessant aquesta analogia que feies entre la mort i la mort en vida, d'alguna manera, no? Que dius que es dona amb el menor que ha patit l'abús, no? Fins i tot jo diria que amb adults també, no? Igual, m'imagino, no? Un adult que pateix una agressió sexual, la resta de la seva vida pot veure's igualment així, m'imagino, no? És diferent, no hi entro amb això. En tot cas, si he interpretat correctament l'analogia que feies, crec que parties de la premissa, segurament vaig mal errat, però parties de la premissa que en el Codi Penal espanyol els delictes amb resultat de mort són imprescriptibles, no és així. El Codi Penal espanyol, l'homicidi, l'assassinat, prescriu també. En altres països no, per exemple Alemanya i altres països anglosaxons no, però a Espanya sí, o sigui, l'homicidi, l'assassinat, prescriu, tots els delictes prescriuen, a excepció dels quatre grups que hem mencionat. I de fet, fins amb el Codi Penal del 95, que entra en vigor el 96, només el genocidi era imprescriptible, o sigui, ni els delictes de lesa humanitat ni els crims de guerra. L'1 d'octubre 2004, com a conseqüència entrava en vigor de la llei 15-2003, s'incorporen lesa humanitat i crims de guerra per transposició d'un conveni de l'any 68, i el 2010 s'incorporen homicidi i assassinat amb supòsits terroristes. No? Per tant, una mica, si hi ha algun criteri general al Codi Penal espanyol dels delictes que prescriuen, amb els tres primers està bastant clar, o sigui, és al final la transposició d'alguna manera de la imprescriptibilitat d'aquests tres grups al ja mencionat Estatut de Roma, perquè es consideren que són delictes extraordinàriament greus, delictes inesborrables per la memòria o la consciència col·lectiva, delictes que mai es podran veure com a delictes ja superats, diguéssim, no? per un país, per exemple, no? I també perquè normalment, i això es veu clarament amb el concepte de delictes de lesa humanitat d'article 7 de l'Estatut de Roma, perquè normalment són comesos per l'Estat, o sigui, normalment són delictes d'Estat. Llavors, aquí la idea és que com que el delicte el comet l'Estat, si el propi Estat determina un termini de prescripció, podria provocar ell mateix la prescripció del delicte que ha comès. Llavors, amb independència de quin Estat o quin govern, més aviat, no? Hi hagi a cada moment, si el delicte no prescriu, el govern que vingui després el podria perseguir o es podria perseguir amb un govern diferent. Aquesta és una mica la idea. Clar, això, per exemple, no té res a veure ja amb els delictes de terrorisme que el 2010 es van incorporar, però menys encara, al meu entendre, amb aquests grups de delictes. Jo no vull que les meves paraules s'interpretin, per favor, com que no puc entendre què passa pel cap, pel cor, pel cos, per l'ànima d'una víctima que ha patit un delicte d'aquestes característiques. Per això abans he fet referència a la menció que feia aquella víctima de no hauria de prescriure perquè per mi, diguéssim, els efectes no prescriuen. No? Per mi una mica aquest és la crítica justament d'aquesta posició. No? Dic, bueno, això no hauria de prescriure perquè per mi, clar, és que no és per mi, diguéssim, no? Hauríem d'arribar a un consens, no dic que sigui impossible arribar-hi, i fins i tot diria, a mi no em semblaria correcte, però tampoc segurament en contrari a la Constitució, no ho sé, doncs, bueno, incorporar aquests delictes com imprescriptibles, però això requeriria d'un consens, és a dir, que tots comencem a veure altres delictes diferents als delictes de l'Estatut de Roma, com ja es va començar a fer a 2010, per mi de manera discutible, com a imprescriptibles. No? És a dir, jo continuo veient-los delictes diferents. I aquí, clar, per contestar la pregunta de per què prescriuen aquests delictes i la pregunta d'algú altre, algun altre company que preguntés el mateix a propòsit, per què no, de l'homicidi, de l'assassinat i d'altres delictes, de corrupció, per exemple. Des de fa un temps es diu, és que com que els delictes de corrupció són tan difícils de perseguir, entre que ens hi posem i no, hem ampliat terminis de 3 a 5 i de més, però ja han prescrit imprescriptibles, no? I altres grups de delictes. No? Però és que aquí hauríem de parlar ja, en general, del fonament
de la prescripció, que guarda molta relació amb una manca de necessitat preventiu general, segurament de pena. Per la prevenció general ja no cal pena per alguns casos. Per la prevenció especial de vegades tampoc. De vegades surten aquestes notícies de qui ha comès un delicte i al cap de tant de temps d'haver-lo comès i d'haver-se resocialitzat amb la seva família, el seu treball, no sé què, l'hem anat a buscar i demés, bueno, doncs pot mancar la necessitat preventiu especial de sancionar aquella persona després de tant de temps, no? I sobretot una qüestió de seguretat jurídica. En un estat de dret, el poder que té l'estat és immens respecte al ciutadà, i el ciutadà respecte a l'estat té dret de no tindre permanentment, sense saber quan baixarà amb el meu coll, diguéssim, l'espasa de Damocles de la pena, no? Aquesta, simplificar moltíssim, seria una mica la triple, com a mínim, la triple fonamentació de la prescripció del delicte. N'hi ha més, però per no avorrir, doncs, jo em quedaria amb aquestes. Gràcies. Respecte al que comentaves, d'aquesta part romàntica, que m'ha agradat molt com ho has dit, de la justícia terapèutica, no? Si t'interessa, el David Wexler, de fet és un assidu a aquesta casa, està convidat moltes vegades a conferències al Centre d'Estudis Jurídics, té una pàgina web que es diu Therapeutic Jurisprudence, fins i tot té un Facebook, i ell el que ha pretès és basant-se en aquesta teoria de per què la justícia la veiem sempre com a negativa, no? Per què el tema de la victimització secundària, i no parlem de que potser la justícia, de fet les dades, com has vist, ho demostren, pot ser positiva de cara a la víctima. Penso que és una perspectiva més filosòfica que pràctica, o sigui, realment se'n poden derivar temes pràctics, però actualment és més com una ideologia de treball, no? Però penso que sí, que anem cap aquí, no? De fet, totes aquestes unions, psicologia, àmbit jurídic, pretenen això. Però jo el que em plantejo amb el que tu deies és, si entrem en el tema de la prescripció i dels efectes que perduren al llarg del cicle vital, com a persona que treballa amb víctimes menors d'edat, t'he de dir que per què ha de prescriure el maltractament físic per part dels cuidadors principals, per exemple. Canvia la teva vida completament i podríem aplicar la mateixa idea, no? Realment ets una persona que podria haver estat una altra persona. Llavors, clar, si entrem per aquí, jo penso que s'ha de fer una reflexió molt profunda. Fins i tot jo em plantejava, jo no sóc jurista, segur que dic una barbaritat, però si pogués haver alguna excepció en els delictes, alguna agreujant, no ho sé com es podria fer, quan la víctima és un menor d'edat, perquè el que sí sabem és que són efectes que es perpetuen al llarg del cicle vital. I la idea de que hagi entrat el terrorisme em dona una sensació, més que de la gravetat suposada dels efectes per les víctimes, de la força d'un lobby que no tenen les víctimes menors d'edat. Llavors, aquesta és una mica el malestar que com a psicòloga puc entendre del que estàs dient, no? Però que ja no es queda circumscrit a l'àmbit de l'abús sexual. Si no, estem parlant de nens que pateixen victimitzacions al llarg del cicle vital per part de persones molt properes que danyen, ja heu vist el que deia el James Rhodes, no? Tota la seva psique. Llavors, realment això pot prescriure, no ha de prescriure, com ho hem de fer, no? Però no només en l'abús sexual, jo ja parlaria de delictes que afecten a la infància en general, no? Bé, això que acaba de dir, perdoneu-me, que torni a intervindre molt breument, això que acaba de dir la Noemí no només no és cap tonteria, sinó que de fet ja existeix el Codi Penal, és a dir, hi ha molts delictes, inclús aquests, que quan resulta que el subjecte passiu del delicte és un menor, la pena és més greu, s'aplica un tipus agreujat, perquè en el moment de realitzar-se la conducta la probabilitat de lesió del bé jurídic és major perquè la capacitat de resistència de la víctima és menor, i perquè després de realitzar la conducta el resultat produït pot ser també més greu, per tant més desvalor de l'acció i més desvalor del resultat. Si la pena és més greu, el termini de prescripció podria ser més ampli també, és a dir, que una cosa va lligada amb l'altra. De vegades no és només prescripció perquè la víctima és menor, és que aplicant la pena potser ens surt un termini de prescripció també més elevat, que ens sembla a més proporcionat amb la gravetat del fet, no? I del resultat. Bona tarda. Abans de res, bueno, felicitar-vos per la comunicació, ha sigut molt interessant, i a mi personalment la part més legal m'ha sigut molt útil perquè vinc de l'àmbit de la psicologia,
però m'ha cridat l'atenció el tema de la prescripció, com ha suggerit una mica la companya. Crec que s'ha basat molt, o almenys he entès que es basa molt en la gravetat i la proporcionalitat del delicte. Clar, tenint en compte el tipus de col·lectiu del que estem parlant a nivell de la persona que agredeix, de l'abusador, clar, són persones amb molts mecanismes de defensa, amb moltes distorsions cognitives. Llavors, crec que de cara a decidir sobre temes de prescripció s'hauria de tenir molt en compte, no? A l'agressor, de la mateixa manera que es té en compte la víctima. Perquè, clar, a nivell individual és comprensible que es tingui en compte i és molt fàcil empatitzar amb la gravetat del delicte cap a la víctima. Però a nivell social i col·lectiu també és molt important poder fer un tractament a aquest suposat agressor, tot i que hagin passat 20 anys del delicte que va cometre, no? Perquè potser aquesta tendència o aquesta orientació la segueix tenint. Llavors m'agradaria saber si en general, a nivell legal, s'ha tingut això en compte de cara a decidir sobre les prescripcions d'aquest tipus de delictes. La pregunta és si en general, no només en aquests casos, la discussió, per exemple, sobre el fonament de la prescripció o la decisió del legislador sobre adoptar un sistema o un altre de prescripció al delicte o la decisió del legislador sobre els terminis concrets de prescripció dels delictes tenen en compte la tipologia o la perfilació, si m'apures, o com li vulguis dir, del subjecte actiu del delicte, és això? La resposta que jo t'he de donar pel coneixement que tinc dels ordenaments de dret comparat que he consultat a propòsit d'aquesta i altres recerques és que en general diria que no. En general diria que no. Quan es parla de per què té sentit que s'exclogui la responsabilitat criminal quan passa un determinat període de temps des que queda consumat el delicte, normalment s'invoquen arguments com els que ja hem mencionat, de falta de necessitat preventiu general o especial del delicte, que guarda relació, el primer, bàsicament amb la gravetat del fet, i el segon, d'alguna manera, amb el temps que requeriria l'infractor per autoresocialitzar-se. El que guarda més relació amb el que has preguntat tu és això últim, és a dir, la idea seria, des d'un punt de vista preventiu especial, doncs, transcorregut un determinat període de temps, des del punt de vista de la funció preventiu especial de la pena, ja no cal imposar la pena, perquè se suposa que aquest temps que ha previst el legislador de prescripció és un temps en què subjecte actiu, naturalment, sense fer-hi res, ja s'ha anat resocialitzant. No? Bé, això seria molt maco, pensar que el legislador ha pensat en els terminis de prescripció en termes de quan necessita el subjecte actiu perquè transcorregut, simplement transcorregut el termini de temps, sigui menys perillós, estigui resocialitzat, si és que el delicte el va cometre en situació de dessocialització, etc. Però la realitat és que si nosaltres mirem, per exemple, el sistema espanyol, i jo diria que pràcticament qualsevol sistema, cap sistema té referències expresses a aquesta circumstància. Per exemple, una clàusula oberta de prescripció d'un delicte en funció de si un cop transcorregut aquest termini comprovem que el subjecte actiu s'ha resocialitzat o no. I la resta d'arguments són arguments de caràcter, fins i tot jo diria que processal. De vegades es diu, quan més temps passa des que s'ha comès el delicte, més difícil és provar-lo posteriorment, perquè pot haver mitjans probatoris que hagin desaparegut fins i tot. No? Per exemple, les persones, no? El testimoni de persones, no? L'agressor, fins i tot, testimonis que hagin pogut veure o escoltar o percebre o saber per indicacions o per indicis, etc. No? El que va passar, aquestes persones potser s'han mort o ja no estan en capacitat de declarar en el moment que toqui, o si una cosa s'ha pogut acreditar documentalment en un moment determinat, potser aquests documents han desaparegut, s'han destruït, s'han esborrat al cap d'un temps. Per tant, sembla que en general, quan més temps passa des que es cometa el delicte, més difícil pot ser provar-lo posteriorment. Això de vegades passa al revés, no?
però és un criteri que es té en compte normalment. Aquest altre que comentes tu, que és interessant, jo com a mínim no l'he sabut percebre ni per part del legislador ni en la discussió sobre la prescripció l'he vist tampoc sostingut, jo diria que pràcticament mai. Gràcies. Josep Maria havia aixecat la mà per aquí, em sembla. Sí, jo volia afegir una breu reflexió. El tema de la prescripció, és clar, obligaria a considerar, com has anat fent ara en la resposta, sobretot el tema de quina és la finalitat, quin és el fonament de la prescripció, que si substantiva, que si processal, que si referida a les finalitats de la pena, si fins i tot en qüestió de recursos escassos, és a dir, té sentit pensar que tots els delictes hagin de ser imprescriptibles, per exemple, doncs, amb una expectativa de justícia absoluta, de justícia infinita, doncs en principi fins ara s'ha partit que no, però vaja, la societat cada vegada pressiona més, dona un poder important des del punt de vista simbòlic fins i tot a la idea d'imprescriptibilitat, hi ha probablement un excés d'expectativa respecte a la justícia penal, i aquí és on volia que fent la meva reflexió, no? I això es va una mica en tot aquest tipus de reivindicacions i campanyes, no? On es posa molt l'accent en és a dir, el missatge indirecte o el missatge tàcit és dir, per demostrar que ens prenem seriosament el problema de l'abús sexual, doncs cal que adoptem la regla de la imprescriptibilitat. I bé, la qüestió és que hi ha altres maneres de prendre-nos seriosament, perquè hem de fer sempre la reflexió, i em sembla que amb això hem de ser molt didàctics, de que el sistema penal en molts casos, encara que el delicte fos teòricament imprescriptible, no podria arribar a resoldre el cas. Primer perquè hi haurà una sèrie de barreres que hi seguiran existint encara que el delicte sigui imprescriptible, i podem recordar totes les barreres que aquí heu tractat. Després perquè pot ser doncs, que, imagina't, encara que la víctima sigui molt jove, potser l'agressor és molt gran i al cap de pocs anys doncs, l'agressor és mort, és a dir, tampoc no servirà de res que sigui prescriptible o s'hagi mort abans ja o pel que sigui no se'l pugui trobar o no es puguin trobar proves. És a dir, les raons per les quals un procés penal pot quedar frustrat són moltíssimes i la realitat ho demostra, és a dir, per moltes millores que s'introdueixin, per molt que fos imprescriptible el delicte d'abús sexual infantil, la majoria d'abusos seguirien no sent processats penalment. I això em sembla que s'ha de dir sempre, perquè quan no es diu, sembla que es posa massa expectativa en el tema de la prescripció no, o no prescripció. No? I llavors aquí també és molt important que la recerca no només se centri en quina ha de ser la regla de prescripció, perquè al final això és una decisió, política, es pot decidir que sigui una o que sigui l'altra, poden haver arguments de proporcionalitat, els que siguin, de raonabilitat, però al final és una decisió. Però què es pot fer amb els casos que no arribaran a ser jutjats o que no arribaran a ser condemnats? Estic per posar un exemple, no? Pensant en coses com quan l'abús, per exemple, té lloc en un entorn institucional. No? Imaginem un abús en el si d'una església, en el si d'una institució religiosa, o una escola sigui religiosa, no ho sigui, pública, privada, etc. Clar, de vegades aquesta excessiva èmfasi amb l'argument de la prescriptibilitat condiciona o afavoreix que a vegades pugui sentir el delicte està prescrit, per tant la institució ja no té cap responsabilitat. No, això és absolutament inacceptable. És a dir, una institució segueix tenint una responsabilitat i segueix podent fer moltes coses encara que el delicte hagi prescrit o encara que hagin acomiadat el professor o encara que el professor s'hagi mort o que no es puguin trobar proves. D'acord? I poden haver molts procediments, potser no per la via de la justícia penal, sí per la via de la justícia restaurativa, per exemple, no? Que poden satisfer expectatives de justícia de les víctimes que no necessàriament s'han de canalitzar sempre a través de la via de la penal. És el que t'anava a dir. Realment, els estudis el que indiquen és que no és la resolució judicial, o sigui, és la notificació a alguna figura que d'alguna manera rebi amb comprensió i suport i validi d'alguna forma l'experiència que aquella víctima està vivint. Llavors, és cert que vincular-ho amb el procés penal és un camí, pots anar a la policia, etc. Però poden haver altres solucions. De fet, em feies pensar en l'àmbit dels jesuïtes. Jesuïtes Educació ha creat una unitat que se'n diu Unitat d'Abusos Sexuals Històrics, que han prescrit, però ells estan atenent aquelles víctimes que van patir abusos sexuals fa molts anys i que ara han volgut d'alguna manera expressar i explicar la seva història.
i com ho dirigeixen no és cap a l'àmbit penal, perquè han prescrit l'extensa majoria, sinó cap a l'atenció psicològica, no? Derivacions a la Fundació Vic i Bernadet. Llavors és cert, i de fet tots els estudis que jo he presentat parlen de la notificació o de la revelació, no hi ha de la resolució judicial. Llavors és important tenir en compte aquest punt, no? El que sí sabem és que algú ha d'escoltar aquest relat, i algú amb una certa autoritat. I això és el que a la víctima d'alguna manera la valida, no? No sé si responc una mica, però... Bueno, m'ha semblat molt interessant la teva reflexió, Josep Maria. Jo, simplement com a excusa, diguéssim, de per què he parlat de la prescripció, és que, diguéssim, a mi en el seu moment, jo he venit a hablar de mi libro, no? Com diria aquell. A mi em van encarregar que m'ocupés d'això, jo em venia ocupant de la prescripció a propòsit d'altres coses i per això he parlat d'això sense cap pretensió que ningú pensés, ja sé que no ho has pensat tu tampoc, però ho aclareixo, que aquesta és l'única dimensió que des del punt de vista del dret penal té algun interès d'aquest tema, de cap manera, està clar que no és així. De tota manera, a propòsit del que comentava el Josep Maria Tamarit, clar, la reflexió de professor Tamarit prové de la circumstància que en realitat moltes vegades, no sempre, però moltes vegades, quan es determina la prescripció d'un delicte no s'entra ni en el fons de la qüestió. És a dir, si d'entrada es veu clarament, no?, que el delicte està prescrit, aleshores això és el que s'acostuma a dir un òbice de perseguibilitat. Per cert que es discuteix fins i tot la nomenclatura que utilitza el Codi Penal de causa d'extinció de responsabilitat criminal, perquè sembla que la causa d'extinció pressuposa una responsabilitat criminal declarada, queda extingida després per qüestions de punibilitat. No és així. Això es pot plantejar en qualsevol moment, vull dir, la prescripció del delicte, i sense entrar en el fons es pot declarar la no perseguibilitat del fet per estar prescrit, no? Per tant, amb raó de més, si no es pot perseguir però d'alguna altra manera es pot saber que el fet ha tingut lloc, articular mesures fins i tot de responsabilitat que no siguin penals, perquè les penals quedarien blocades, diguéssim, per aquesta causa. Una altra dimensió d'això, ja posats a trobar-ne, és la preventiva, fins i tot, no només la responsabilitat pel que ha passat, sinó a propòsit del que ha passat, intentar evitar que torni a passar, no? I aleshores aquí obriríem un meló, doncs, que no l'acabaríem ni avui, ni demà, ni demà passat, que seria com previndre tot això, què pot aportar fins i tot el dret penal des d'un punt de vista preventiu, a banda de l'amenaça general que representen els tipus penals. No sé, ara que està tan de moda els models de prevenció de delictes, si això es podria extendre d'alguna manera, tot i que naturalment no és un grup de delictes que tingui prevista la responsabilitat penal de la persona jurídica a aquest àmbit, protocols, etcètera, etcètera, no? A veure, jo volia fer una petita intervenció una mica en aquesta línia última. De fet, la gran majoria, perquè aquí estem parlant de prescripció de delictes víctimes menors, però en delictes sexuals, perquè poden patir altres tipus de delictes als menors, i la gran majoria d'aquests delictes és en l'àmbit privat, en la família, més que en l'escola. Vull dir, 80-90% és en la família. Per tant, és el secret. I el gran problema que jo he vist amb els nens i nenes que han patit ha estat el moment que ells s'han donat compte que allò no era correcte. Fins i tot, encara siguin nens o siguin adolescents. En quin moment jo em vaig donar compte que aquella cosa que fèiem amb el pare, amb el germà, amb el tiet, amb qui sigui, allò no era normal. I després, i ara què faig? A qui li dic? Amb qui puc parlar? Per tant, hi ha dos eixos importants. El fet que els nens estiguin ben informats d'allò que és correcte i que no és correcte, i l'altre, que en cas d'intuir que una cosa no és correcta, puguin anar a algú a explicar-lo i amb tranquil·litat. Per tant, l'important és realment la prevenció, més que veure si allò ha prescrit o no, perquè aquell nen, quan passa el problema, ja han passat anys, ja no és un nen, ja és un adult, ja és un altre problema. I actualment, si canviessin la prescripció, tots els que estem parlant d'aquest tema ja han prescrit, o sigui, seria d'avui per demà, però tant tampoc és solució. I els nens que estan patint avui, que el delicte no es prescrigui, tampoc és solució, perquè ja ho han patit i ho continuarem patint. Realment, la Convenció de Drets de l'Infant
la llei, la de la Generalitat, la llei de protecció del menor, l'última modificació del 15, insisteixen que la gran forma de defensar els drets del menor és que ells estiguin informats. Per tant, aquí estaria la qüestió, informar què és el que està bé i el que no està bé. I una altra qüestió, que aquí les lleis haurien de modificar, que els nens tinguessin accés directe a una informació i fins i tot pogués ser part en un procediment judicial. Perquè realment defensa tothom, normalment el fiscal mai sabem on està, però aquí l'estructura defensa, però ell no. Ell sempre és víctima, mai és actor. Com ets menor, no és actor. Per tant, s'ha de suposar que algú l'interpretarà. I realment per aquí també podria haver-hi una altra possibilitat d'autèntica defensa. Perquè parlem de menors i ens quedem tranquils, però un menor és un bebè d'un dia i un jove de 17,364 dies i és menor. I jurídicament està igual, no? Per tant, aquí sí que crec que podria haver-hi possibilitats diverses, no? Res més i gràcies. Bueno, respecte a la prevenció, totalment d'acord, i la formació hauria, ja fa anys que defensem que s'hauria d'instaurar a les escoles. És l'únic lloc on podem trobar tots els nens, vull dir, no és que la responsabilitat, no? Que a vegades diuen, no és que la responsabilitat sempre cau en l'escola, és que és la forma que tenim d'arribar als nens. I ha d'assumir aquesta part. Encara estem molt lluny d'això. De fet, des de la Fundació Vicky Bernadet, que aquí hi ha una representant de la pròpia Fundació, és una lluita constant perquè realment es pugui anar a parlar als nens d'aquest tema, no? Sempre, òbviament, adequat a l'estadi de desenvolupament, com és suposable, però no és gens fàcil. Estic completament d'acord que és una de les claus, no? És que el nen no sap ni el que està fent està malament. O sigui, és tal la manipulació que pot tenir un adult cuidador, o sigui, és que el poder és tan enorme que si no hi ha aquesta formació, encara endarrerim més, no? El qual afecta més a la prescripció, que el nen se n'adoni, no? O sigui, que estic totalment d'acord amb aquesta part. I la segona part li deixo al meu col·lega. Molt bé. Jo, en relació a la primera part també, molt interessant la reflexió, tot i que jo crec que no és suficient amb la formació o informació, és a dir, és absolutament necessari que el menor sàpiga identificar què li ha passat i sàpiga que el sistema li permet denunciar. Però crec que al final, de tota manera, sabent-ho, que alguns ja poden saber-ho, de fet, altres no, però si ho sabessin tots, al final també s'han d'atrevir a fer-ho. No? Em sembla que hi ha un punt d'atrevir-se a donar el pas. Llavors, com ha comentat la Noemí, pot ser que el propi sistema pugui millorar també per afavorir que el menor s'hi atreveixi, no? Perquè hi confiï més, perquè el sistema, jo que sé, el pugui protegir. Diem, hem de protegir el menor, sí, però una cosa és dir que el protegim i una altra cosa és que un cop denuncia, jo que sé, denuncia el pare per acció i a la mare per no haver-ho evitat, on va, no? I ha de saber on anirà, ha de saber que estarà bé i per saber-ho ha de... El sistema ha de poder proporcionar-ho, és a dir, s'ha de poder fer, no només dir-ho, sinó fer-ho. No? Llavors, no sé si és només una qüestió de dir-li que pot fer-ho, sinó de demostrar-li que realment el sistema l'ajudarà de veritat. No? I pel que fa a l'altra qüestió, del propi sistema espanyol ja preveu que, en tot cas, quan el menor denunciï, ja tingui capacitat per exercitar l'acció penal perquè ja sigui major, perquè, de fet, abans dels 18 anys, de fet, no podrà denunciar en un cas com el que estem plantejant. No? Crec que és una qüestió que el propi Codi ha previst per previndre segurament abusos també de l'exercici d'acció penal per part d'un menor, per exemple, que en fi, doncs, no ho fes correctament. No? Hola, bona tarda. Bueno, jo res més volia comentar una cosa que s'ha tocat, no? I va pels dos, el tema de la falta de formació a nivell general, no? Perquè a veure, jo per exemple llegeixo molts informes que es fan a la Comissió Europea, per exemple tenim l'informe de FRA,
que bueno, en fi, a l'estat espanyol, tant a nivell dels nostres jutges, com els nostres fiscals, com els nostres advocats d'ofici, doncs està posant clau que hi ha una mancança de formació molt important, no? I això com podem solventar, com podem treballar, perquè bueno, entenem que n'hi ha persones que estan operant, no? Dins d'aquests temes que no res més aporten la formació suficient, sinó que inclús algunes no estan ni tan siquiera obligades a fer. Això per una banda. I per l'altra, també volia anar amb un tema que també s'ha tocat molt, el tema de quan es diu què és important per la víctima denunciar que la puguin creure. I ens trobem amb aquests casos, i vaig a casos així que són molt, bueno, han sigut molt tràgics, no? De nens que s'han viscut obligats a gravar els seus pares perquè, tornem a dir, per falta de formació dels professionals que treballaven amb ells, no havien cregut amb aquests nens, no? Amb això. I després un tema molt, molt curiós amb el tema de ara que tenim que estem obligats a escoltar el menor amb judici, això és obligatori, no? Però jo vull destacar aquí d'una magistrada que ens diu una frase tan surrealista com que diu que, bueno, que hay tantos tipos de exploraciones como jueces en España, ¿no? Això ho està dient una magistrada i dice que los procedimientos que no hay intereses contrapuestos, que entiende que no está justificado, ella opina que no está justificado que el juez tenga que oír al menor, que es más, que preferiría no tener que oír a los menores. I això, doncs, bueno, amb aquest tema també. Mira, respecte a la formació, és un tema que ja fa mesos que he agafat com una mica obsessiu. Et puc parlar, sempre parlem, i ara és una lanza a mis col·legues, però és veritat, sempre parlem de la manca de formació de jutges, fiscals, advocats. Sento dir-vos que la manca de formació que a mi em preocupa és la dels psicòlegs. Els psicòlegs, puc parlar de la Universitat de Barcelona, no tenen cap assignatura que treballi victimologia, cap assignatura que es parli dels aspectes clínics de la víctima. O sigui, els dic repetides vegades als alumnes de criminologia que tenen molta més formació ells en avaluació forense de víctimes menors d'edat que no poden fer que una persona que ha estudiat psicologia. Llavors, això és algo que és de la base. O sigui, ja, si a un jutge o a un fiscal, a un advocat, li presentes un informe basat en proves científiques que no segueixen el mètode de l'evidència, que sincerament no és que els vulgui defensar, però és que òbviament és molt difícil per ells també saber què és el que estem dient, perquè és que ens podem trobar exploracions, com deia aquesta magistrada, completament diferents, des de perspectives diferents, des d'opinions diferents. Llavors, clar, el problema és molt greu amb el tema de la manca de formació. Sembla que és una cosa que repetim com si fos un mantra, però és que és veritat. O sigui, no hi ha un interès actual en l'àmbit de les víctimes per part de la universitat i per part dels estudis formals. I això ho dic jo, Noemí Pérez, avui, aquest dia. I assumeixo tota la responsabilitat del que dic. Perquè és que realment ja fa molt de temps que estic insistint en això. O sigui, no podem enviar els psicòlegs sense formació en com tractar amb una víctima, en com entrevistar amb una víctima menor d'edat, en saber els estadis de desenvolupament, quan una víctima pot informar sobre una data. O sigui, tot això ja no els jutges, és que nosaltres també ho hem de saber. Llavors, a partir d'aquí, estic completament d'acord amb tu que l'àmbit judicial ens ha d'acompanyar i que han de saber també com entrevistar, que han de saber també, però primer comencem per fer bones avaluacions forenses, perquè és que si no, al final hi ha informes que és que ni jo puc entendre i sóc del propi àmbit. Llavors això no pot ser. I dit això, repeteixo, estic totalment d'acord amb tu, que l'àmbit judicial té mancances també importants en formació, però anem a fer una mica d'autocrítica també des de la part psicològica. Estàs d'acord també, no? Aquí, quan t'estan dient literalment frases com aquestes de la majoria de la jurisprudència ha entendido que la exploración de los menores no es un medio de prueba.
amb la qual cosa estàs dient, bueno, estàs presentant el teu informe, el teu treball, l'atleta, però sí, no val res, sí, no? Sí. O sigui, parli com ella, que probablement tindrà molts jutges. Jo penso que és un canvi que hem d'anar fent tots i que realment s'ha de modificar molt. Hi ha una manca total de formació respecte al que és un infant, per començar. Llavors, a partir d'aquí, no, podem començar a treballar tots en la millora del tracte a les víctimes dins d'àmbit judicial, no? Però repeteixo que a mi personalment em preocupa molt tant la psicologia com la medicina, perquè si estigués aquí el doctor Jordi Pou, que era el coordinador de l'UFAM, de la Unitat d'Abusos a Menors de Sant Joan de Déu, amb qui tinc una relació excel·lent, ell és el primer que diu, jo no m'atreveixo perquè no és la meva facultat, però ell sí, és professor de la UB en medicina, que els propis metges no tenen formació per fer una avaluació de maltractament i abús sexual infantil. Llavors, bueno, si partim de que la base que ha d'ajudar el jutge a prendre una decisió ja és d'aquesta qualitat, òbviament, no és que els justifiqui, però els és difícil també basar-se en aquests informes. Bé, abans de fer la pregunta que volia fer jo al Víctor Gómez, com que dona la casualitat que havia demanat la paraula després de la intervenció, sense saber aquesta opinió que formulava una magistrada, si vull dir que sent jo com soc magistrada de l'Audiència Provincial de Barcelona, l'opinió d'aquesta magistrada és absolutament minoritària, per no dir, en lo millor, la seva exclusiva opinió, perquè ni és l'opinió diguem majoritària de la judicatura, però a part no és l'opinió de la jurisprudència, que ens, vull dir, que apliquem dia a dia, i des de l'algú és una qüestió que va en contra inclús del sistema legal, perquè no podem jutjar a ningú a Espanya respecte a un delicte com el que avui parlem sense escoltar precisament a la víctima. La víctima és la prova estrella en el procediment penal, tenint en compte a més que són delictes que normalment succeeixen a l'interior dels domicilis o en espais buscats per l'agressor on no hi hagin testimonis. Encara que, que sigui a l'escola, encara que sigui en un gimnàs, vull dir, l'agressor ja busca per poder consumar el delicte, doncs que es faci amb espais d'absoluta soledat, per lograr després que pugui ser un delicte continuat. Si es fa davant de testimonis, és impossible que es pugui cometre més d'un delicte, ja no hi hauria una segona vegada. Per tant, pels jutges és absolutament capital, i pel Ministeri Fiscal i per les acusacions particulars que denuncien i porten a judici aquests casos, que els jutges s'escoltin a la víctima. És que és la prova estrella. És que en ocasions és l'única prova amb la que ve complementada amb els informes pericials, doncs els metges que l'hagin pogut acompanyar, dels informes que ens fa els psicòlegs del SAT penal, que han tingut aquesta exploració del menor, i és més, dir no només que és la prova estrella sobre la que podem decidir, perquè només la persona víctima ens pot explicar què és el que realment ha succeït, sinó que ja la jurisprudència espanyola el que estem donant precisament és un pas endavant de com evitar que els que denuncien, quan són menors d'edat, tinguin que fer tres vegades la seva explicació davant de comissaria, davant del jutge d'instrucció, que està obligat a escoltar-lo perquè si no, no pot continuar el procediment penal d'investigació, i després com evitar que en el judici oral, que són els jutges, tenim que enjudiciar aquests delictes i tenim per tant que decidir si efectivament aquell fet es prova o no està provat, com evitar, ara estem en precisament aquesta reflexió, que ens hem escoltat tres vegades a les víctimes en fase judicial policial i hem fet un avanç a la llei i a la jurisprudència, que és l'admissió de la prova preconstituïda en els judicis orals, perquè no tingui que declarar per tercera vegada. És a dir, que la declaració del menor fet en fase d'instrucció davant del jutge, si està fet amb garanties, que vol dir que hi estigui present també el Ministeri Fiscal i estigui present també la defensa de l'investigat, aleshores aquella declaració es gravi
i tot el que digui el menor i que ho diu acompanyat amb psicòlegs experts de tractament d'aquest tipus de delictes, que és qui els hi fa les preguntes, no els hi fa el jutge ni els hi fa el fiscal, que està en un altre costat, diguem, no, del lloc per poder escoltar tot el que diu el menor, aquest tipus de declaració feta per experts, per no victimitzar els menors, per fer les preguntes adequades, per poder arribar a la veritat, cosa que no sabem fer-ho perquè no tenim instruments, doncs, els jutges i els fiscals, doncs aquesta prova preconstituïda sigui la que en el judici oral, que sol durar 45-50 minuts, serveixi en els jutges que hem d'enjudiciar per poder decidir, precisament a evitar que s'explori els menors judicialment tres vegades com s'estava fent a Espanya. Dit això, i perdoneu que m'hagi allargat, però venia diguem, a refutar que pugui ser una opinió, diguem, i em crec que l'hagi pogut dir aquesta magistrada, però en tot cas ni la comparteix, repeteixo, la llei ni la comparteix la jurisprudència. Jo, la pregunta que volia fer al Víctor Gómez és si realment ell pensa, parlant de la prescripció d'aquest tipus de delictes, que dintre del dret internacional en el que ens ubiquem a Espanya, i per tant estic parlant del dret comparat a la Unió Europea, si coneix algun país de la Unió Europea on aquesta reflexió que s'està fent i que és legítima que es faci i que es demani per un sector de la societat hagi tingut una traducció a la llei, i si coneix que hi hagi algun país de la Unió Europea doncs que hi hagi imprescriptibilitat. Perquè no hem d'oblidar que potser el fonament, diguem, de la prescripció molt, molt, molt resumidament, i que de fet ja hi has fet menció, és la de que transcorregut anys, determinats anys, que el legislador decideix quins són, en proporció a la pena dels delictes, si té sentit, i per això és el fonament, diguem, de la prescripció en tots els delictes, i la gran excepció són aquests quatre que has dit, si l'Estat pot seguir atribuint-se el dret a castigar les persones després de molts temps de la comissió d'un delicte. Aleshores, tot el sentit de la seguretat jurídica que devé de la prescripció resideix també en la reflexió respecte a quina són la finalitat de la pena. Té sentit que al cap de 20 anys, de 30 anys d'un abús sexual a un menor ingressem a una persona a la presó perquè en un judici es pogués inclús provar encara que hagi transcorregut el temps? Aleshores, dintre del tema la finalitat de la pena, jo crec que també el tema la proporcionalitat és el que ha fet que en dret internacional, i per això has parlat de l'Estatut de Roma, només que jo coneixi, doncs s'han declarat imprescriptibles delictes que afecten a la vida. Tots aquests que has dit, el genocidi, doncs el tema del terrorisme amb resultat de mort, els crims de guerra, doncs afecten el dret a la vida. I no conec, però per això li volia preguntar al Víctor Gómez, per si estic equivocada, si en altres països de la Unió Europea amb delictes que no afecten a la vida i si afecten a un valor tan important com és la llibertat sexual, importantíssim, però que pels juristes doncs, hi ha una graduació perquè no, les penes en el Codi Penal s'imposen segons la gravetat dels delictes, sempre s'han entès els penalistes que el dret a la vida és proporcionalment el més greu en relació a altres delictes també de caràcter molt greu i que afecten moltíssim a la vida i a la salut de les persones, però que no tenen aquesta gravetat, aquesta màxima gravetat que afecta la vida. Gràcies. Gràcies, Montse, molt interessant. Això ens porta, diguéssim, a altres àmbits, no? Però molt breument intentaré contestar-te. La pregunta es pot plantejar a dos nivells diferents, no? A nivell Estatut de Roma i a nivell, diguéssim, codis penals d'altres països de la Unió Europea. A nivell Estatut de Roma ja s'ha sabut, no? Hi ha aquests tres grups de delictes que es declaren imprescriptibles. En principi, efectivament, es tracta de delictes contra la vida, molt clarament en el cas del genocidi
i però no tant en el cas dels crims de guerra, que n'hi ha que no ho són, i menys clar encara en el cas dels delictes de lesa humanitat, hi ha una definició a l'article 7 i a banda de la definició hi ha un catàleg de delictes. Hi ha un parell de delictes que sí que tenen resultat de mort, però la resta no. És a dir, que podria plantejar-se la imprescriptibilitat d'un delicte de lesa humanitat que no impliqui una lesió de la vida, segons l'article 7 de l'Estatut de Roma. No? En el cas del Codi Penal espanyol, això no passa perquè hi ha el genocidi, la lesa humanitat, els crims de guerra, després bueno, aquesta controvertida categoria dels delictes d'homicidi i assassinat terroristes, i on podria passar amb aquesta interpretació sistemàtica, diguéssim, de la lesa humanitat d'article 7 de l'Estatut de Roma, no passa perquè l'article del Codi Penal on es recullen delictes de lesa humanitat sense resultat de mort, l'article 614, està exclòs expressament de la clàusula imprescriptibilitat. Per tant, el que vens a dir, aplicat al Codi Penal espanyol, és correcte. És a dir, només els delictes amb resultat de mort, i només aquests, i altres no, per exemple, homicidi i assassinat comú no, es declara imprescriptibles. Aquesta és una regla que no sempre es compleix. Per exemple, a Alemanya l'homicidi és imprescriptible, l'homicidi comú. I per exemple, en l'àmbit que ens ocupa, el dels delictes amb víctimes menors, singularment els delictes contra integritat, contra la llibertat sexual, vull dir, en el cas italià, que comentava anteriorment, no es declara obertament la imprescriptibilitat, però amb l'augment de penes, multiplicades pel doble pràcticament, i la multiplicació també pel doble dels terminis de prescripció, amb una edat, diguéssim, de subjecte actiu normal, de facto, el delicte acaba estant prescrit segurament en el 85-90% dels casos. Una cosa similar, de fet, passa als països que comencen a computar el termini de prescripció tan tard. Alemanya als 30, Suïssa als 25, Àustria als 28, perquè si comencem als 30 i tenim terminis de prescripció que en alguns casos són fins i tot superiors als 10-15 del Codi Penal espanyol, ens anem, si fossin els 10-15, ens aniríem als 40-45 anys. En el cas suís, ho estava calculant aquí, seria els 35-40 anys. En el cas austríac, els 38-43 anys de prescripció. Tenint en compte una edat mitjana de subjecte actiu, suma 43 anys els anys que tingui el subjecte actiu, i si al final s'acaba perseguint això, el subjecte actiu tindrà, doncs imagina't, quants, o com deia el Josep Maria, en l'interín pràcticament sempre haurà mort. No? Per tant, al final, jo la resposta que et donaria seria que literalment pràcticament cap país de la Unió Europea, que jo hagi pogut estudiar, inclou, diguéssim, aquests delictes dins de del grup o de la clàusula general d'imprescriptibilitat que hi tenen previstes, però que de facto, amb aquestes regles, s'acaba conduint al mateix punt de la imprescriptibilitat, doncs t'ho diria també que sí, clarament, en el cas dels quatre països que més vaig estudiar, Itàlia perquè els terminis directes de prescripció són enormes, i els altres tres països perquè el moment a partir del qual es computen terminis de prescripció no menys tenibles, o sigui, terminis de prescripció molt amplis, és molt endavant. O sigui, a partir dels 30, 28 i 25, Alemanya, Àustria i Suïssa respectivament, al final t'acabes anant a la pràctica imprescriptibilitat del delicte. No sé si t'he contestat. Bé, hi ha alguna qüestió més? Sí. No. Semblat escoltar el tema del SAP. El SAP dins dels serveis psicosocials estava dient quan estava parlant abans. És que m'ha semblat escoltar el tema del SAP. Els informes pericials que normalment acompanyen el relat de la víctima. Vale, proves complementàries, perquè testimonis directes normalment només hi ha el de la víctima. Vale. Que és la prova testifical estrella en aquests delictes, a l'igual que en la violència de gènere, vale, o és la prova estrella, doncs el que diu la víctima que pateix la violència de gènere. Normalment són delictes que no hi ha mai proves testificals
directes d'altres persones alienes a la persona víctima. No, és que comentava el tema que m'assenyava molt aquesta opinió, tenint en compte que és impossible. En el procediment penal espanyol, en la fase d'investigació o el judici, no haver-se escoltat el menor. És absolutament impossible. Després li ensenyo què és. No, res més del tema del SAP, amb el SAP que m'ha cridat l'atenció, en el sentit de que ara, per exemple, el Consejo General del Poder Judicial evidentment ha editat tota una guia per al tema dels els serveis psicosocials, d'una sèrie de teories que estan anomenant que són pseudocientífiques i que estan insistint per activa i per passiva als nostres magistrats i als nostres jutges que no utilitzin aquestes teories pseudocientífiques. Era res més això. Gràcies. Molt bé. Doncs moltes gràcies a tothom, moltes gràcies especialment també als dos ponents, que ha estat la durada de la jornada, diguéssim, ja justifica l'interès que hi havia. No podem donar de sopar, perquè si no donaríem per sopar i continuaríem. O sigui que gràcies, esteu emplaçats a veure els vídeos en el seu moment quan els pengem. I res, agraït. Moltes gràcies. Adéu-siau.